Bé, bona tarda. Comencem la sessió extraordinària del ple de l'Ajuntament del 22 de desembre del 2015. El primer punt de l'ordre del dia és aprovació inicial del pressupost general de la Corporació per l'any 2016, integrat pels pressupostos de l'Ajuntament i de Can d'Otres, les bases d'execució, la plantilla i relació de llocs de treball. Té la paraula el regidor d'Hisenda, senyor Lluís Esteban, que posarem un PowerPoint informatiu. Bona nit. S'exposa aprovació el pressupost de l'any 2016. En les diapositives posarem les dades més significatives i les diferents xifres dels diferents capítols amb els increments que hi ha, els decrements, tota la informació, sobretot la més significativa. Dir que és un pressupost bàsicament de contenció. Els ingressos corrents són 12.471.000 euros amb un increment de l'1,94%, mentre que les despeses tenen un decrement del 0,95, amb 11.240, les despeses corrents. Per capítols, el capítol 1 ocupa 5.412.500 euros, que és un 43% dels ingressos corrents. Perdó, estic parlant dels ingressos que són els impostos. Són 5.412.500, és la part d'ingressos d'impostos, que és un 43,40. Capítol 2, impostos indirectes, 60.000 euros, que és un 0,48. Capítol 3, que són les taxes, 3.199.555, que és el 25,65. El capítol 4, que són bàsicament les subvencions rebudes, són 3.682.900, un 29,53. I capítol 5, ingressos patrimonials, 116.800, que és un 0,94. En l'apartat de les despeses, la despesa de personal, amb 6.434.85, és un 57,21% de les despeses corrents. El capítol 2, amb 3.398.000, és 120, és un 30,23%. La part d'interessos, 338.200, és un 3%. Les transferències corrents i subvencions ocupen una xifra de 948.350, un 8,44% de les despeses corrents. I el capítol 5, que és el fons de contingència, de 125.000 euros, que és un 1,11%. Fent una comparativa dels crèdits totals del 2015 amb el 2016, el capítol 1 ocupava 6.133.400, representava un 50% de participació en el pressupost. Aquest any hi ha un petit increment d'un 4,84, de 6 milions fins als 6.434.85, motivat bàsicament per increment en el conveni de policia de Martorelles, i l'1% d'increment de la massa salarial dels empleats de l'Ajuntament, que aquest any sí que hi ha increment de salari, increment de sous. El capítol 2, de despeses en corrents, en béns i serveis, el 2015 els crèdits totals han estat 3.746.950 i pel pressupost del 2016 es preveu 3.398.120, amb un decrement del 9,31 en línia amb la búsqueda de la màxima eficiència i de l'increment de la gestió més eficient possible dels recursos. L'any passat ocupava un 31% de les despeses dels ingressos corrents i aquest any és un 27%. En el capítol 3 d'interessos, dels 297.900 passem als 338.200 d'aquest any, motivats bàsicament per un increment d'una cobertura de crèdit que hi ha, que s'incrementa un 1% aproximat en aquest any. El capítol 4, de transferències corrents i subvencions, passem del 1.019.400 de l'any 2015 als 948.350, un decrement del 6,97. I el fons de contingència del 150.000 que teníem el 2015 passem al 125, un decrement del 16,67. La relació entre despeses corrents de l'any 2015 i del 2016 és d'un 0,95% de decrement i els ingressos corrents de 12.233 de l'any 2015 als 12.471.755 és un increment del 2,88. En l'exercici 2015, els crèdits, o sigui, el 93% dels ingressos corrents finançaven despesa corrent. I en aquest any, el 2016, serà un 90% dels ingressos corrents que financin aquesta despesa corrent. A promoció econòmica, un dels apartats doncs, que sempre se li dona molt de relleu. Les despeses de funcionament enguany seran de 2.000 euros, el foment de l'ocupació, despeses de foment de l'ocupació 6.000, mesures especials de foment de l'ocupació 82.400,
les mesures especials de foment d'ocupació a empreses de 10.000 i la formació ocupacional pròpia 30.000, un total de 134.400, destacant com a línies importants el manteniment de la dotació del programa MEFO, l'adaptació a l'aportació real del MEFO Empreses, els 10.000 euros de previsió pel MEFO Empreses, està d'acord amb l'aportació real que s'ha fet el 2015, es mantindrà i es potenciarà el programa de formació a mida amb la Diputació de Barcelona. De la mateixa manera, es manté la dotació del programa de formació ocupacional de l'Ajuntament, amb els mateixos cursos i, doncs, que s'ha fet el 2015 i uns quants més que estan ja d'alguna manera en estudi. Es manté la previsió de no habilitar el pressupost de formació del SOC, perquè ho hem donat gairebé per perdut ja fa dos anys, que del SOC és impossible treure cursos, i hem apostat per fer la formació ocupacional pròpia. També hi ha el compromís d'aportar, com aquests anys anteriors, si s'escau, recursos del fons de contingència al programa MEFO i de formació ocupacional. Com a dada significativa, els crèdits totals del 2015 del programa MEFO han passat dels 90.000 pressupostats als 212.700 reals, el que demostra, doncs, aquesta voluntat d'incorporar partides a recursos a les partides de MEFO. Pel que fa a l'evolució del pressupost en l'àmbit dels serveis socials, destaquem aquestes partides que veieu aquí en la diapositiva. Les despeses de funcionament d'acció social, el pressupost 2015 era de 12.000, els crèdits totals han estat de 5.200 i el pressupost pel 2016 són 4.000. Les despeses de servei i l'assistència eren 16.000, els totals han estat 16.200, es previsionen 20.000 per a l'any 2016. El programa de gent gran dinant companyia, setmana de la gent gran, casal de la gent gran, passem dels 55.000 euros a 68.500. Passem, no, el pressupost era 55.000, els crèdits totals han estat 68.500 i passem als 70.000 pel 2016. Les polítiques d'igualtat i el servei punt dona dels 13.000 pressupostats s'han consumit 13.450 i hem pressupostat 15.000 per l'any 2016. El trencadís i més l'ampa del trencadís es manté a les 252.200. Els ajuts a menjadors d'escoles, a la fireta, beques de llibres i ajuts de sortides escolars passem dels 80.000 pressupostats als 87.000, tenint en compte que els crèdits totals han estat de 86.000 en aquest any 2015. El projecte socioeducatiu del Galliner es manté en els 10.000 euros pressupostats del 2015, que han estat els que realment s'han gastat, es manté la previsió pel 2016. Assistència social, que el 2015 tenim 60.000, s'ha reduït a 40.000, tenint en compte que s'ha separat en dues partides, que és la targeta de moneder d'impacte social que s'ha incorporat enguany, s'incorpora el 2016, i hem adjudicat els 20.000 euros, i és, diguéssim, dues partides fan la que integrava assistència social, però no hi ha hagut cap reducció. Pel que fa a l'aportació al Fons de Solidaritat i de Cooperació, hem passat dels 21.500 a 2.750, l'aportació a Càritas de 6.500 es manté, la subvenció de la quota de l'IBI, que hi havia pressupostats 15.000, aquesta està malament perquè els crèdits totals no han sigut 15.000, han sigut 2.750. Exacte, sí, llavors hem posat 10.000. Ajuts al lloguer es mantenen els 50.000 perquè s'han consumit tots també. Els ajuts a estudis universitaris, que eren 10.000 euros de pressupost i realment les despeses han estat inferiors, es pressuposten 3.000. Aquestes partides són de les que, d'alguna manera, si quedessin curtes, el fons de contingència les cobriria, el compromís és aquest, com ja s'ha fet sempre. I, per últim, l'aportació a Can d'Otres, que va ser de 80.000 l'any 2015, passa a ser de 115.000 euros en guany. Com a comentaris, doncs, destacar el manteniment de les partides de despesa social, de despeses de la gent gran, que es mantenen les dotacions per tota la resta de serveis i programes, els serveis no, ni es subdoten ni s'elimina cap servei, evidentment, i es manté la dotació per ajuts escolars, beques, menjador, tot el que s'ha fet fins ara. El repartiment i l'assignació d'ajuts socials incorporar la targeta moneder d'impacte social, manteniment de la dotació d'ajuts en concepte de lloguer, també la regularització de l'assignació d'ajuts de l'IBI i estudis universitaris a la demanda i a la concessió real, i el compromís d'aportar, que és el que he comentat abans, si s'escau, fons dels recursos del fons de contingència a les partides de serveis socials que ho necessitin. De la mateixa manera, hi ha el compromís, i en la preparació de les ordenances ja es va prendre aquest compromís amb iniciativa, de revisar, amb els dos grups, de revisar el reglament de serveis socials i adaptar les partides en funció de la revisió. I
tot just quan comença el 2016 ens començarem a revisar els reglaments de serveis socials i modificar el que s'hagi de modificar i dotar el que calgui dotar-se de més. Aquí hi ha un càlcul, que és la capacitat i necessitat de finançament, que és un càlcul merament econòmic i que al final el que ens dona que l'Ajuntament té una capacitat de finançament, un superàvit, d'acord amb la distribució de les despeses i dels ingressos, capítols 1 o capítol 7, és una dada molt tècnica, però que el que compta és el resultat final, que és un superàvit. Si aquesta partida, per ser bona, ha de ser positiva, i en aquest cas és positiva d'1.035.467 euros. Pel que fa al deute a llarg termini, a 1 de gener del 2015, amb el PIES incorporat, hi havia un deute de 6.175.416. L'amortització ordinària de préstecs de l'any 2015 ha estat de 712.500 i del PIES de 40.987, per la qual cosa, a 31 de desembre del 2015, el deute a llarg termini serà de 5.462.916 sense PIES, un 49,58%, incorporant el PIES. El PIES són les liquidacions que s'han de fer a les aportacions que fa el govern central. Llavors aquí, quan es fan els recàlculs, a vegades surten positius i a vegades negatius, i quan surten negatius s'han de tornar. I incorporant el PIES seria de 5.708.469, un 51,81% d'endeutament a llarg termini, molt per sota del 75. El 75 és el límit d'endeutament a llarg termini que està permès actualment. Els drets reconeguts del 2014, el deute reconegut, exacte, era d'11.017.094, que és el percentatge sobre el qual se'ls calcula l'endeutament. I, per últim, aquí tenim les diferents partides de préstecs. Amb el capital pendent a 1 de gener del 2015, el que s'ha amortitzat del 2015, i el que hi haurà el 31 de desembre, separat doncs, per anys d'on venien els deutes, d'on venien, no els deutes, sinó els finançaments que es van haver de contractar, ajust de caixa el 2008, inversions 2009, inversions 2010, hi ha tot l'historial des del 2008 fins al 2014. Amb el capital pendent a data 1 de gener d'aquest any, 2015, que acabem ara, i el que hi haurà el dia 31. Aquest és, d'entrada, aquestes són les partides que es presenten. Molt bé, moltes gràcies. Simplement, utilitzem a vegades terminologia que a vegades és difícil d'entendre, quan parlem de PIES, participació i impostos de l'Estat, és l'assignació que l'Estat otorga a cada un dels ajuntaments en funció del nombre d'habitants que tenen i d'una distribució que fa d'aquesta participació, i així doncs, successivament, doncs, tal com ha comentat i ha relatat el regidor. Per tant, un pressupost de continuïtat que és el que una mica s'extrau doncs, de les conclusions de la presentació. Paraules. Bona tarda. Tenint en compte les partides fixes i inamovibles que per si hi ha d'un ajuntament, doncs creiem que aquest pressupost s'ajusta als ingressos i despeses reals que tenim. Des d'Esquerra ens hem fixat sobretot en les partides destinades a serveis socials, com per exemple el dinar en companyia, els ajuts de menjador per a l'escola Bressol o el servei de teleassistència. I en el control de les despeses de gestió, tot millorant l'eficiència del servei. També hem vist que la resta de partides s'han ajustat a la demanda real comprovada durant el 2015 amb un fons de contingència del qual la part que calgui ha d'anar destinada a acció social si així es requereix. Esquerra votem a favor, però volem expressar la intenció d'arribar a un compromís amb l'equip de govern de fer uns pressupostos participatius de cara al 2017. Gràcies. Senyor Vinuesa. Sí. A ver, desde el punto de vista técnico de la aritmética de los presupuestos y de la evolución que han tenido desde el año 2014, o sea, quiero empezar recordando que en el año 2014 nosotros aprobamos los presupuestos y que luego, por lo que creímos que era un incumplimiento flagrante por parte del gobierno municipal, votamos en contra de los presupuestos del 2015, pero nosotros traemos una experiencia reciente en el sentido de que dejamos de un lado el interés partidista y entramos, cuando haga falta, a discutir con el gobierno municipal cuestiones que son de interés de toda la ciudadanía. En este sentido, sería mal por mi parte
el hacer un planteamiento de que esta estructura económica que se presenta de cara de presupuestaria de cara al 2016 es muy diferente o es a la que nosotros aprobamos en el 2014. No sería cierto. Estaría haciendo un ejercicio de hipocresía que no corresponde. Lo que sí queremos hacer hoy es una reflexión política, no numérica, no aritmética, pero sí política. Primero en el sentido siguiente, en el sentido de los números. Arrastramos desde el 2014 una cuestión que a nuestra organización, a nuestro grupo, nos preocupa muchísimo. Y es el montante de la deuda que nos hace que pagar entre el principal y los intereses de los préstamos en torno a 1.200.000 euros en los años 2014, 2015, 2016 también. Bueno, por cierto, con una pequeña reducción en el 2016, porque el precio del dinero, como todos sabéis, ha descendido y porque la prima de riesgo está también bastante baja respecto a hace dos años. Por eso hay una diferencia en el pago, en el compromiso de pago del año 2016, un poquito menor que en el 2014. La reflexión política viene porque, en primer lugar, una cuestión que no es trascendente, pero que sí se visualiza que ha habido poco rigor en la construcción, en la elaboración de estos presupuestos. Si veréis, en el apartado de ingresos, todavía cuando se habla de previsiones del año 2015. Daba la impresión de que se quería prorrogar los presupuestos del año 2015 o se quería hacer lo que se llama un corta y pega para el 2016. En segundo lugar, nosotros venimos del debate y del acuerdo de unas ordenanzas fiscales que aprobamos el 10 de noviembre, en el que una organización como la nuestra, el grupo político, que está en la oposición, acepta discutir determinadas cuestiones de las ordenanzas fiscales y nos ponemos de acuerdo en ellas. Y votamos a favor, con todas las consecuencias. El día 10 de noviembre ocurre esto. ¿Qué es lo que debe hacer un gobierno municipal que acaba de ver cómo procede la oposición en el sentido de los ingresos, que tiene repercusión para los ingresos de estos presupuestos que estamos discutiendo, porque las ordenanzas fiscales son qué ingresos vamos a tener para elaborar luego los presupuestos? Nosotros entendemos que lo que corresponde por parte del Gobierno municipal es que inmediatamente después de que se ha visto que el grupo de la oposición está dispuesta a pactar unas ordenanzas fiscales, lo que corresponde es llamar inmediatamente a ese grupo para ver, para explorar qué posibilidades tiene, qué posibilidades se tienen de elaborar unos presupuestos conjuntamente para aprobarlos por este pleno municipal, al igual que se hizo con las ordenanzas fiscales. ¿Qué es lo que se ha producido? Se ha producido que el día 17 de diciembre, después del 10 de noviembre, el 17 de diciembre se nos entregan el borrador de presupuestos y con una nota de alcaldía en la que nos dice que a ver si el lunes próximo tenemos alguna oportunidad de vernos para discutir los presupuestos. El lunes próximo es ayer, 24 horas antes de este debate. Así no se hacen las cosas. Bueno, si se pretende que la oposición entre a discutir, a debatir, incluso a acordar con el Gobierno municipal un proyecto de presupuestos. Pero, claro está, se hacen así las cosas si lo que se quiere es dejar de lado a la oposición, que no intervenga, y luego hacer el paripé, que se llama, convocando el día 17 una supuesta reunión que no había concreción de hora ni nada, para 24 horas antes de proceder a la discusión de estos presupuestos. Así, señor alcalde, no se hacen
las cosas. O nosotros modestamente creemos que así no se hacen las cosas. En tercer lugar, nosotros queríamos haber aprovechado el posible debate presupuestario del año 2016 para introducir un aspecto que nos parece ya crucial y que clama al cielo. Llevamos 6 años desde que se firmó la adenda con el soterramen, con las cancelas de hierro cerradas, sin ningún proyecto en marcha de urbanización, ni siquiera simbólico, porque a nosotros no se nos escapa que urbanizar un millón, hay un millón, quiero decir, un kilómetro, 250 metros, es un volumen de inversión que el ayuntamiento no puede, de ninguna de las maneras, proceder a ello. Pero hacer una urbanización de un tramo, aunque sea corto, para que simbólicamente se manifieste ante la opinión pública del pueblo y ante la ciudadanía de que se tiene verdadera voluntad, después de 6 años, de hacer algo y de oponerse y de enfrentarse, sobre todo, a la DIF y al Ministerio de Fomento. Aquí lo que se han hecho es un pacto de gobierno con el PP, que duró toda la legislatura pasada, porque supuestamente se iban a abrir las puertas del Ministerio de Fomento por medio del... O sea, que supuestamente el señor Carlos Román nos abriría las puertas del cielo y entraríamos para urbanizar el soterramen. Cosa que no ocurrió. Hubo también un refresco de la tarde con un alto cargo del PP para ver si se procedía a la urbanización. Hubo el debate de las elecciones municipales, de juzgado de guardia, con primicias por todos lados. Uno tenía la primicia de la urbanización, ya estaba a punto de arreglarse. Total, 6 años desde que se firmó la adenda, ahí está el soterramen y no ha habido. Yo no acuso al gobierno municipal actual de que no se haya urbanizado el soterramen, no. Yo acuso al gobierno municipal de no haber dado la respuesta oportuna y haberse enfrentado a la DIF y al Ministerio de Fomento exigiendo la inmediata urbanización del soterramen, que esa es la obligación del el gobierno municipal. Yo no lo acuso a usted, señor alcalde, porque no, yo sé el volumen de inversiones que hay que eso necesita. Por ejemplo, por lo tanto, yo no lo acuso a usted de eso, sí lo acuso de lo otro. De que por razones que yo desconozco, usted nunca, nunca se ha enfrentado a la DIF y al Ministerio de Fomento. Más bien ha tenido unas relaciones excesivamente cordiales con ellos. Nosotros queríamos introducir ahora, en el tema de presupuestos para el año 2016, el compromiso de coger una cantidad pequeña de inversión para urbanizar un tramo que, aunque fuese pequeño, fuese simbólico y que se hiciera por el método de compensación que eso supone para las personas que están aquí presentes y no conocen esta terminología, supondría de que el gobierno municipal ejecuta unas obras y luego le pasa factura a quien la tiene que pagar, que es el ADIF y el Ministerio de Fomento. Entonces, nosotros queríamos introducir este elemento en los presupuestos del año 2016. Por todos estos motivos, que son de una reflexión política y no aritmética de los presupuestos, nosotros vamos a votar en contra. Señor Rodríguez. Bé, han estat diverses qüestions. Bé, la primera és que, efectivament, com vostè ha dit, el fet d'haver posat en marxa la Junta de Portaveus i, per tant, trobar un lloc on poguéssim parlar de l'elaboració dels projectes que considerem que són importants,
En la negociació de pressupostos també es va produir, i de fet nosaltres vam convocar a Junta de Portaveus, no recordo la data, però el 10, em comenta que va ser el 10 de desembre, on qui va assistir va ser el senyor Marcel Comas, de fet, i allà vam poder comentar el projecte de pressupostos, hi havia també el representant d'Esquerra Republicana, el regidor d'Hisenda i els diferents portaveus. Va ser tu, Jordi? No, perdoneu, sí. I per tant allà es va explicar, és cert que estàvem encara elaborant i revisant partides i per tant el que es va enviar per correu electrònic va ser una primera aproximació al pressupost que encara de fet ha anat evolucionant fins al dia d'avui i és cert que aquesta setmana encara hem estat modificant partides perquè la veritat és que enguany per la previsió dels PIEs que no és gens... positiva ni per aquest Ajuntament ni per molts altres, etc. Doncs hem estat variant partides fins a l'últim moment. Si efectivament el dia 10 va ser el senyor Jordi Marins qui va assistir, el 17 sí que va venir el senyor Comas. I per tant, com a mínim hem tingut dues oportunitats, dues reunions, més la voluntat... Sí, explica. Em permets un moment? A veure... Senyor Vinuesa, simplement la voluntat és la mateixa que hem expressat sempre d'arribar a acords, en aquest cas en el pressupost, igual que vam fer amb les ordenances. Ens vam convocar a diferents reunions de portaveus, i ho sap el senyor Manils, que va assistir a la primera. La primera vam parlar de dos temes que avui es presenten en el ple. El pla de Can Navis va ser un dels temes estrella que vam parlar en aquell dia i ja vam comentar que no teníem encara preparat l'esborrany de pressupostos. Així va ser. Posteriorment, el dimarts següent, hi havia convocat una reunió, però recordo perfectament que vàrem estar discutint sobre dates perquè no ens ha ajudat gens ni mica, i això és la veritat, la campanya electoral i el procés electoral. I no ens ha ajudat perquè, precisament, del comentari que feia el senyor Rodríguez, el dimarts de la setmana passada, que hi havia junta de portaveus, no va poder assistir el senyor Manils, va assistir el senyor Marcel Comas, tenien convocada junta de portaveus, va haver-hi un error en l'agenda, no es va poder fer aquesta junta de portaveus, i el dimecres, si no m'erro, enviem els pressupostos. El dia 17 no podia ser tampoc junta de portaveus, vam comentar amb el senyor Manils, hi havia l'acte d'iniciativa, perdó, de... en Comú Podem aquí a la sala de la Concòrdia, per tant no va ser possible. Per tant, si d'alguna cosa ens hem d'acusar del fet d'aquest, no és pas de la voluntat de no fer un pressupost acordat, sinó de la impossibilitat segurament per calendari doncs, de fer-ho. Aquesta és la realitat i crec que pot constatar-ho el portaveu d'Iniciativa que ha estat amb aquesta voluntat que ho hem expressat sempre. De la mateixa manera que hem fet el tema de les ordenances, volíem fer també el tema dels pressupostos, perquè amb aquesta nova etapa que hem encetat amb Iniciativa creiem que era oportú i era convenient passar per aquest tràmit. Jo, per tant, comparteixo, reitero, que no hem tingut l'oportunitat segurament de fer-ho i que ho podem fer-ho millor. Segur que ho podem fer-ho millor i que per altres anys aprendrem que això s'ha de fer segurament amb més temps, però també és veritat que espero que el senyor Rajoy no es convoqui unes eleccions justament al mes de desembre, com ha passat ara, i que, reitero, ha entorpit tot aquest tràmit de diàleg entre els diferents grups, que era la voluntat clarament expressada pel grup de govern d'intentar fer d'aquests pressupostos uns pressupostos d'acord. Després, i com he repetit moltes vegades, podem estar d'acord o en desacord, però com a mínim la voluntat expressa de negociar o de parlar-ne. Parla vostè del deute. Del deute, miri, precisament és de les poques ratis que aquest Ajuntament pot sentir-se cofoi. El deute de l'Ajuntament, que ha expressat que es ronda entre el 40 i el 50%, lluny del mínim que el propi Ministeri del 75% que situa dels ingressos corrents, realment és de les poques ratis que aquest Ajuntament compleix a rajatabla i que realment és una rati que demostra una situació de cert sanejament des del punt de vista d'endeutament. No és el gran problema. A més, quan, com he repetit moltes vegades aquí, hem hagut d'assumir tres mecanismes de proveïdors. Per tant, l'import que estem liquidant, és veritat, vostè té raó amb un comentari que fa, paguem cada any 1.200.000 euros entre... amortització i entre interessos, però
Aquesta no és la part important, diguem-ho així, des del punt de vista del pressupost, perquè realment, reitero, la rati situa en una rati correcta, estem pagant correctament els nostres deutes amb tota la normalitat i els interessos. I si hi ha una càrrega que realment és perjudicial per a aquest Ajuntament amb els interessos, és un swap, és una garantia que en el seu dia vàrem signar que puja pràcticament entre 125 i 150.000 euros d'interessos que paguem. En el seu moment es va creure oportú i adient fer aquesta garantia quan el tipus d'interès estava a un preu elevat, però avui els tipus d'interès estan com estan i ens toca pagar cada any pràcticament 125.000 euros. Per tant, des d'aquest punt de vista també n'estem subjectes a les fluctuacions, tal com vostè deia, del preu del diner, però en aquest cas ens perjudica enormement. Aquesta garantia de préstec, aquesta garantia de tipus d'interès que vam signar l'any 2009, realment avui en dia és un lastre que anem portant, però que anem pagant amb tota normalitat i amb rigor, com crec que s'ha de fer les coses en aquest sentit. El pressupost és un pressupost molt ajustat. És un pressupost que realment no té gaires... No té gaire marge de maniobra. Quan un pressupost inverteix el 50-52% dels seus ingressos corrents en despesa en personal i després inverteix pràcticament el 29-30% en despesa corrent en capítol 2, realment es fa molt difícil moure grans magnituds i alliberar-les per fer inversions. De manera voluntarista, aquest Ajuntament ha situat en el pressupost d'aquest any 400.000 euros d'inversió per fer front a dos compromisos que tenim adquirits. Un, l'urbanització de la plaça Joan Miró, que està en marxa, que puja 182.000, i l'altre, la segona part del pagament als veïns dels blocs de Conge per l'urbanització que aquesta setmana han acabat, que puja 166.000 euros. Això l'Ajuntament ho ha de fer front. Per tant, estem parlant de 350.000 euros pràcticament i 50.000 més que ens queda per altres inversions que pressupostarem. Per tant, difícilment l'Ajuntament de Montmeló pot assumir el seu pressupost la urbanització d'un sector que primer no li pertoca, que tal com vostè diu, segurament a qui li pertoca hauria d'haver fet el que es va comprometre a fer en el seu moment, que és urbanitzar, i en aquesta segona part, per fases, en tres fases, l'urbanització, i realment és difícil alliberar del pressupost municipal una partida raonablement acceptable per assumir el que val, per exemple, la primera fase d'integració urbana del soterrament, que són 2.600.000 euros. Aquesta és la primera fase que ve des del carrer Pompeu Fabra fins a l'estació. Difícilment aquest Ajuntament pot assumir aquest import si no és continuar exigint a qui realment li pertoca, que és a dir, doncs, l'execució d'aquesta primera fase i de la resta de fases fins a arribar als 11 milions que va comprometre. Té vostè raó que Adif porta un retard, no des del 2010, pensem que l'obra es va acabar 2012-2013, l'obra es va acabar en aquella data i és a partir d'aquella data que comença a comptar la data de no executabilitat per part d'Adif de l'obra d'integració urbana del soterrament. Que jo li pugui dir que hem tingut converses, que jo li pugui dir que tinc la confirmació verbal del senyor director Javier Gallego d'Explotació i Construcció davant de personal de l'Ajuntament, davant de diputats i meva, de que es licitaria l'obra, la primera fase per valor de 2.600.000 euros, jo no estic convençut que vostè no li serveix com no li pot servir la ciutadania, però que el compromís de DIF està adquirit i quan en aquell moment es va anunciar és perquè hi havia la notificació per part de DIF i la confirmació verbal, també és veritat, perquè ens ho van ensenyar projectualment i tot i el projecte està allà en aquí, de que a DIF licitaria l'obra durant l'any 2015. Hem fet un seguiment i és evident que no han complert amb la seva paraula, però també és veritat que no hi ha res ni cap indici que digui que això s'hagi d'aturar i per tant nosaltres continuem pensant que la licitació de l'obra es produirà en breu temps, continuo pensant que és el que ens toca continuar pressionant a DIF perquè així es faci, per valor de 2.600.000 i no per un valor petit
ni per compensació i després facturar, sinó per el que realment té compromès, que són 2.600.000, que s'ha d'executar l'obra, i que realment això. A més, barreja aquest tema amb el pressupost dient que deixem una partida pressupostària. Reitero, està tot tan ajustat en aquest pressupost que difícilment podíem alliberar una partida raonablement quantiosa com per assumir aquesta obra. Per tant, jo li agraeixo el comentari que ha fet en quant a la voluntat de continuar parlant de pressupostos. Em sap molt de greu no haver pogut negociar com haguéssim volgut aquests pressupostos, i li dic que amb franquesa em sap molt de greu no haver tingut temps suficient com per negociar amb l'oposició aquests pressupostos, perquè la voluntat era inequívoca, el mateix que vaig dir amb les ordenances. I després, per el que fa referència als altres temes que ha comentat, crec que han quedat prou clars en quant a la ràtio de l'endeutament i en quant al tema de DIF. Jo confio i espero en la paraula dels responsables polítics de DIF que això serà licitat en el breu termini de temps possible, amb el més breu termini de temps possible. Acaba, sisplau. No, molt, molt ràpidament, i en la línia del que acaba de dir l'alcalde, aquesta voluntat d'acord entenem que és mútua, i com que aquesta voluntat d'acord és mútua, com s'ha expressat també a les juntes de portaveu, ha de ser bidireccional, i per tant nosaltres a les juntes de portaveu sempre hem expressat aquesta voluntat de negociar i de poder parlar tranquil·lament amb l'oposició. Per tant, cap problema des del punt de vista de que tampoc des d'aquella junta de portaveus nosaltres hem rebut cap demanda d'informació ni cap proposta concreta, exactament. Si no, n'haguéssim pogut parlar. És evident que el calendari no ens ha acompanyat. I finalment, respecte a aquesta proposta d'ADIF, bé, és evident que l'escenari, vostè m'ha fet, ha expressat que el que feia era una valoració política. Bé, la valoració política sí que és cert que la legislatura anterior es van aconseguir algunes coses, com per exemple l'encàrrec del projecte d'urbanització, que no el teníem i que té un valor important. Però en tot cas sí que és cert que malgrat els nostres esforços perquè se n'aconseguissin més, no ha estat possible, i tots sabem per què, perquè la composició del Congrés dels Diputats era la que era i no hi havia. Ha estat molt difícil que això pogués tirar endavant més del que ja ha tirat endavant. Bé, justament diumenge, abans d'ahir, hem viscut unes eleccions generals amb una nova composició del Congrés. I si aquest és un projecte de poble, tots podem empènyer. De la nova composició del Congrés se'n desprèn que tots podem fer força pressió, tots tenim interlocutors perquè aquest projecte es pugui desencallar. I per tant, si és un compromís de poble, com ho és, doncs esperem que aquesta legislatura siguem capaços de que, com a mínim, la primera fase es pugui tirar endavant. Bé, moltes gràcies. I queden aprovats els pressupostos per l'any 2016, per tant, passem al punt número 2 del ple, expedient de modificació de pressupost. Té la paraula el regidor d'Hisenda. En aquesta modificació pressupostària, que és la sisena i l'última de l'any 2015, es proposa una modificació que bé, és la modificació de final d'any, es podria dir típica d'acabar de quadrar totes les partides que han quedat en negatiu, en partides doncs, que han tingut sobrants, i es donen de baixa partides de capítols, per exemple, de capítol 1 es donen baixa 37.000, del capítol 2 per 87.100, del capítol 3 8.800, del capítol 4 61.500 i del capítol 9 9.000. També tenim un remanent un remanent d'IVA que no es va haver de liquidar, que puja a 8.400 euros. També s'incorporen unes transferències extraordinàries de subvencions per part de la Diputació, i tot plegat és per incorporar bàsicament suplements de crèdits al capítol 1, al capítol de personal. I el muntant de la modificació pressupostària és de 320.700 euros. Paraules. Com en altres modificacions, ens abstenim. Subinuesa? No, jo. Bona nit. No, només com hem fet amb les sis anteriors, en coherència amb el vot que vam tenir amb el pressupost de 2015, votarem en contra d'aquesta modificació. Moltes gràcies. Passem al punt número 3, modificació de l'ordenança fiscal número 18, taxa per l'ocupació de terrenys d'ús públic amb mercaderies, materials de construcció i runes. La modificació d'aquesta ordenança, de l'ordenança 18, té a veure amb el
amb les obres que s'han dut a terme al polígon industrial del Pedregà, que aprofitant que s'ha renovat la xarxa d'aigua i s'han renovat també altres aspectes del polígon, s'ha fet una instal·lació de tubo, de tritubo, per dotar de fibra òptica tot el polígon, i el tubo, aquest tub, és propietat de l'Ajuntament, i ara els operadors que vulguin donar servei han de passar pel tub nostre i ens han de pagar un preu, una taxa. Aquesta taxa no la teníem establerta perquè no ens havíem trobat fins ara amb tenir tub de propietat, i com que ja tenim un operador que està disposat a començar a donar servei aquest mateix mes de desembre, doncs hem hagut de modificar aquesta ordenança, que és la 18. El que es conforma amb aquesta modificació són un preu per metre lineal d'ocupació de tub i el preu de les arquetes, doncs, per on transita la fibra òptica i on es fan les connexions. No té cap altre aspecte a destacar aquesta modificació. Si no m'erro, els preus són assimilats als que cobra Telefònica per l'ús de les seves instal·lacions. Sí, sí. El quadre de tarifes el vam treure del contracte marc que té Telefònica per llogar el seu tub, i pràcticament ha estat una rèplica de les tarifes seves. Paraules? A favor. Molt bé, moltes gràcies. Passem al punt número 4, tercera pròrroga del conveni per establir la prestació del servei de policia en el terme municipal de Martorelles. Gràcies, Joan. Bé, es posa a debat del ple aquesta pròrroga. En definitiva, aquest és una pròrroga més en el camí d'acord que tenim amb l'Ajuntament de Martorelles i en el camí que està fent Martorelles per tenir un cos únic i un cos propi de policia. Nosaltres vam comprometre aquest acompanyament de l'Ajuntament de Montmeló a l'Ajuntament de Martorelles en la creació d'aquest cos únic. Mantenim aquest compromís durant 6 mesos, els propers 6 mesos. Hem revisat l'acord perquè fos menys feixuc per Martorelles, però realment la idea, la voluntat és la mateixa que s'ha expressat sempre, és la voluntat de col·laborar amb l'Ajuntament de Martorelles per tal de que Martorelles pugui tenir aquest cos únic i mantenir a futur també la col·laboració, i per aquest motiu hem mantingut reunions també amb el Departament d'Interior de la Generalitat de Catalunya, amb els coordinadors dels serveis de policia, per tal d'aproximar posicions, i que es marca fins a 6 mesos, perquè la voluntat evidentment de Martorelles és a partir del mes de juliol poder tenir cos propi de policia, però això no dependrà només de la voluntat de Martorelles, sinó de la gestió que es faci, doncs, per part del departament, qui és qui ha d'autoritzar aquesta policia. En definitiva, mantenim el que serien els mateixos criteris, canviant, reitero, adaptant-los, desapareixen alguns dels costos fixes que tenim a Martorelles, com era el dels 2 sergents, es mantenen els costos relatius al caporal i el 25% del comandament per part del sotsinspector, i s'incrementa també en 2 el nombre d'efectius, passant de 8 a 10. En definitiva, tot això és el que recull el conveni i això és el que posem a debat al ple. Paraules? Votem a favor. Moltes gràcies. Senyor Manils. A veure, Senyor Virgüesa, perdó. Si sabeu qual ha sido nuestra posició desde el comienzo en este tema. Desde el comienzo nosotros tuvimos hemos mantenido una posición de ambigüedad, si se quiere decir así, de poner en cuarentena lo que era una idea que no nos agradaba desde un principio, y que hemos seguido manteniendo la posición de abstención en cada una de las prórrogas que se han procedido hasta ver qué final podía tener esto. A nosotros el tema de las prórrogas nos parece que hemos de acabar con este tema. Dos de las cuestiones fundamentales que se proponían desde principio, que serían como beneficiosos para Montmeló el hecho de que se hiciera esta colaboración intermunicipal con Martorelles, era, por una parte, que suavizábamos los ratios de los agentes que teníamos supuestamente un poco en exceso, o sea que había, por una parte, un,
entre comillas, un beneficio de carácter económico y que por otra parte también le dábamos ocupación a una parte de la plantilla que estaba sobredimensionada en aquellos momentos. El transcurso de el proceso de prórrogas y de los convenios, lo que ha venido a resaltar es que no hay una posibilidad real de que haya un acuerdo con consistencia, con solvencia, que mire de cara al futuro cada vez que se abre el proceso de una prórroga y, por lo tanto, de la prórroga de un convenio. Hemos visto que se han reducido de manera importante los intereses que pudieran haber desde un principio por parte del Ayuntamiento de Montmeló respecto de este convenio. Sabéis también que por parte nuestra ya tuvimos una posición muy, desde mi punto de vista, muy prudente, en el sentido de decir, si este invento que nos traéis hoy al final resulta evidente que es interesante de continuar, nosotros no tendremos ningún problema de decir que debemos de rectificar nuestra posición, que era de abstención, y aprobar el proyecto. La experiencia lo que nos hace es no solo ratificarnos en las dudas que teníamos de este invento, sino que creemos que hace falta acabar con él lo antes posible. Por lo tanto, no estamos de acuerdo en que haya una prórroga de convenio. Nosotros y nuestra gente, nuestros agentes municipales, no tenemos nada que hacer en Martorellas. No es nuestro problema. Ha sido un problema del pasado que, si se quiere, desde el punto de vista de solidaridad intermunicipal, se podía haber celebrado algún convenio de carácter temporal para resolver algún conflicto que tuviese un municipio hermano, eso sí que lo entendemos, pero la insistencia de las prórrogas y el posible futuro convenio con Martorellas de este tema no lo consideramos oportuno que se siga insistiendo en él. Por lo tanto, lo que proponemos es que en el futuro se deje de llevar este servicio y este convenio para adelante con Martorellas. Y por lo tanto, hoy, en la tercera prórroga que se plantea, nosotros no nos vamos a abstener. Vamos a votar en contra ya de esa prórroga. Moltes gràcies, senyor Rodríguez. Sí. Primer aclarir una cosa que de vegades no sé si tothom la coneix i la sap prou bé, i és que aquest conveni el que contempla és que Martorelles compta amb els seus propis agents i, per tant, el personal de Martorelles treballa a Martorelles i el personal de Montmeló treballa a Montmeló, i el que es comparteix és els mandos, l'estructura de comandament, que, com vostè ha assenyalat, aquest fet el que ens permetia era, compartint l'estructura de comandament, que està prou dotada com per donar servei al total d'agents, Montmeló i Martorelles, doncs d'aquesta manera és cert que el cost per Montmeló es reduïa. I per tant, el nombre d'agents a Montmeló, excepte les causalitats habituals que pot tenir qualsevol plantilla, de baixes, etc., però excepte això, els efectius a Montmeló han estat exactament els mateixos. I el personal que treballa a Martorelles prové de comissions de servei o de contractacions. Aquest és el primer tema. I per tant, doncs, des del punt de vista del servei, si ha, no ha perjudicat a Montmeló, sinó al revés. El fet de compartir una estructura de comandament que estava prou dotada, el que ens ha fet és estalviar recursos en aquest àmbit. I una segona consideració que crec que és molt important que tots la tinguem en compte. Martorelles aspira a tenir cos de policia propi. I això tampoc no se'ns pot escapar. És a dir, no és que haguem signat un acord per fer perpètuament un servei a Martorelles. Martorelles aspira a tenir un cos de policia propi i, per tant, jo crec que aquest conveni, doncs, sempre ho hem dit, de fet, per això hem fet aquestes pròrrogues, perquè el contracte, l'acord, s'ha anat renovant
a mesura que anaven passant els períodes. I així continuarà sent, des del punt de vista de que Martorell ja s'ho ha expressat, que ells tenen la voluntat d'acabar tenint un cos de policia propi. Per tant, per això els agents que treballen a Martorell estan en comissió de serveis. Jo crec que l'experiència, tant des del punt de vista del Departament de Governació com dels dos municipis, sí que ha resultat positiva, ja no només des del punt de vista de Montmeló, sinó des del punt de vista del que pot significar una cosa que les lleis de vegades han contemplat, que és la possibilitat de que diverses policies poguessin col·laborar amb territoris que en definitiva són propers i que permeten compartir certa estructura de funcionament. Però, efectivament, el personal que s'ha incorporat en aquest projecte, com dic, bé, procedeix de comissió de serveis i, per tant, no és que s'hagi dotat addicionalment la plantilla d'una manera fixa i permanent. En definitiva, el que vull dir és que, bé, acceptem la seva consideració, però és que mai no ha estat diferent del que és ara, que és una pròrroga del conveni. I, per tant, el futur dirà de com ha d'evolucionar en funció del que Martorelles acabi decidint fer amb el seu cos propi de policia local. Bé, simplement un comentari afegit a el que comentava el senyor Rodríguez. Pensi vostè, senyor Pinovesa, que això va començar quan, abans de les eleccions municipals i, per tant, la voluntat segurament de l'anterior consistori de Martorelles no era precisament la temporalitat. La temporalitat va venir determinada precisament per el període electoral i el no voler adquirir un compromís que anés més enllà del període electoral. La voluntat de Martorelles inicialment era mantenir aquest conveni amb Montmeló en caràcter de continuïtat un cop superat el pas per les eleccions municipals. El canvi en el govern municipal a Martorelles és el que també ha significat un canvi en el criteri. I el criteri del nou Ajuntament de Martorelles, del nou consistori, és de tenir un cos propi i únic de policia local a Martorelles. Això, evidentment, fa variar segurament el concepte inicial que vàrem establir en les primeres converses, no li nego pas, al contrari, i l'únic que estem fent ara és intentar conduir el millor que sabem i podem aquesta col·laboració amb Martorelles fins que el propi municipi de Martorelles tingui aquest cos únic de policia propi. Això és el que farem. Un cop tingui Martorell el seu cos únic de policia, haurem de reflexionar sobre quin és el futur d'aquesta col·laboració entre dos cossos de policia, com seran Martorelles i Montmeló, amb aquesta experiència preliminar, com pot tenir Montmeló col·laboració amb altres municipis, com Parets, Montornès o qualsevol altre, en clau de policia local. Però que aquest no era el criteri inicial. El criteri inicial és el que jo li explico. Ha canviat l'equip de govern a Martorelles, canvien els criteris, però també és veritat que podíem haver fet dues coses nosaltres. Vosaltres voleu una policia local pròpia, escolta, doncs retirem el conveni i ja ho fareu vosaltres, de moment tenir un cos de vigilants i ja fareu. Però clar, és que la població de Martorelles, que ha tingut el servei de policia, ho valora molt positivament el servei de policia. I en aquesta valoració positiva, el propi alcalde de Martorelles actual és qui fa la reflexió i diu textualment: escolta, podem donar continuïtat fins que no es produeixi la creació del cos únic de policia? Nosaltres, si vosaltres us feu càrrec del mínim que són aquests agents, que ara hem incrementat aquests agents, i d'un mínim de servei, de comandaments, que és el que nosaltres requerim, doncs evidentment nosaltres donarem continuïtat a aquest projecte fins que canviïn les condicions. Si a partir de que tingui cos únic de policia Martorelles i amb un canvi en les condicions podem continuar la col·laboració, l'estudiarem i intentarem concretar-la. Que no, doncs aleshores haurà servit doncs aquest temps perquè Martorelles doncs pugui gaudir i la població de Martorelles pugui gaudir d'un servei de policia que fins ara no tenia i que només tenia amb vigilants. Aquest ha estat l'esperit, en definitiva, de l'acord que hem perseguit amb Martorelles. Per tant, aquest continuarà sent l'esperit de l'acord amb Martorelles. No hi ha cap voluntat més enllà d'això, del que comento. D'acord? Molt bé. Passem al punt número 5. Aprovació inicial del pla especial per a la regulació específica de les condicions urbanístiques d'emplaçament dels locals de clubs i associacions de cannabis al municipi de Montmeló. Té la paraula la regidora de Salut Pública, Jus Prieto. Bona nit a tothom.
per endavant vagi, que això surt com a reflexe de la situació actual que tenim, de la proliferació d'aquest tipus d'associacions o de clubs a nivell de tot Espanya i de Catalunya en concret. Nosaltres fa un any ja ens vam trobar que ens va entrar una sol·licitud per poder obrir un establiment d'aquestes característiques i això ens va fer veure que no teníem regulat en quines condicions, bé siguin físiques, bé siguin ambientals, bé siguin d'ubicacions, s'havien de garantir uns mínims de seguretat. Vam intentar apel·lar a tot el que era Generalitat, Departament de Salut Pública, etc. i ells tampoc encara estaven amb suficient informació com per poder donar-nos unes bases perquè nosaltres poguéssim partir d'una situació, unes pautes per poder actuar. Què vam decidir? Fer una suspensió cautelar des del 27 de gener del 2015, que es va aprovar per Junta de Govern Local, per no fer més concessions de llicències fins que no estiguéssim ben preparats, que tinguéssim un pla especial com el que presentem ara mateix i que reguléssim una mica com volíem que això fos el nostre territori. No podem perdre de vista tampoc que el nostre territori són petits. Nosaltres tenim 4 quilòmetres quadrats de municipi, dels quals un és circuit, l'altre és polígon industrial i els altres dos és municipi de població per habitar. Què hem volgut protegir? El que se'ns ha recomanat segons les resolucions que es van anar aprovant després a posteriori i per les experiències d'altres municipis, el que volem protegir per sobre de tot, que són els col·lectius més que poden ser més dèbils front a aquestes situacions, com per exemple centres educatius, centres sanitaris, centres assistencials, equipaments esportius, espais públics que poden contenir espais de joc, o sigui parcs infantils, i a partir d'aquí hem establert quin és el perímetre al voltant d'aquestes àrees que nosaltres, al no haver-hi un estudi, insisteixo, suposo que amb el cap dels anys sortiran, que a partir d'aquest perímetre nosaltres podem sentir-nos còmodes amb el tema de la seguretat en quant a l'ambient del que pugui generar-se amb aquests equipaments. Tenim una problemàtica, tampoc pots fer que aquest perímetre sigui molt ample perquè, com us deia, si estem parlant de que tenim 2 quilòmetres quadrats de municipi, si jo poso un perímetre, com estan proposant altres poblacions, de 300 metres quadrats al voltant d'aquests espais o de 500, com comprendreu, ens sortim del poble. I no podem fer un pla especial que no permeti que hi hagi espais on es puguin ubicar perquè això ho regula la llei i, per tant, nosaltres no podem anar en contra d'això. Què hem fet? 150 metres de perímetre i marcar els mateixos 150 metres entre un establiment d'aquestes característiques i un altre d'idèntic. Nosaltres a partir d'aquí proposem al ple l'aprovació d'aquest pla especial i bueno, esperem regular que tampoc tinguem una situació que pugui perjudicar la salut amb aquestes conseqüències. Moltes gràcies. Paraules. Bé, aquí el que hem de mirar és de respectar la salut i la convivència de tots plegats. I tot i que aquests 150 metres al voltant de zones amb afluència de públic especialment susceptible, com ara nens, gent gran o centres de salut, doncs pugui semblar que sigui molt restrictiu, tenint en compte els altres pobles que apliquen fins a 500 metres de distància i que el primer és la salut dels ciutadans, creiem que està força bé i per això votem a favor. Moltes gràcies. Sí. Bé, des del nostre grup creiem que el tema del consum de drogues a Montmeló, legals com el tabac i l'alcohol i legals com en aquest cas el cannabis, es mereix abordar-se des d'una perspectiva, des d'una òptica més transversal i no exclusivament urbanística i en certa manera estètica, com es contempla en aquest reglament, perquè és un tema que, de salut pública, és un tema de salut pública i de models d'oci i de negoci. El consum de cannabis sabem que pateix un buit legal i les contradiccions que se'n deriven doncs, ens poden portar a prendre decisions que poden resultar en certa manera també contradictòries i a vegades potser hipòcrites. No? Nosaltres estem per regular les condicions urbanístiques, naturalment, a Montmeló, per denegar o per acceptar clubs canàbics i associacions que vulguin tenir seu aquí a Montmeló, perquè fa falta, perquè com s'ha dit és una situació relativament nova, i que s'ha anat trampejant com s'ha pogut fins ara i que s'ha de donar resposta. No? La regulació és positiva. També creiem que seria més efectiva i més positiva si s'haguessin tingut en compte les aportacions que hem fet nosaltres per no ser tan restrictives, s'hagués fet de forma més participativa i consensuada amb les parts possiblement afectades per aquestes associacions. No? Si el problema amb aquestes associacions és que generen alarma social en alguns sectors de veïns, potser caldria asseure els veïns i asseure els consumidors de cannabis per parlar algun dia i trobar solucions.
servirà de poc enviar a l'extraradi o expulsar del poble per perdre de vista aquestes associacions o aquests col·lectius consumidors de cannabis. Com servirà de poc voler perdre de vista els traficants i camells que trafiquen en droga amb un meló o els alcohòlics que van de bar en bar consumint una droga acceptada. Els conflictes amb les drogues amb un meló s'han d'encarar de cara, creiem, i valorem positivament aquest pla, aquesta regulació, aquest pla especial, és un primer pas, al nostre entendre molt modest, voldríem que fos més ambiciós, però és un inici, caldrà fer més passos i sobretot afrontar els nous conflictes que es trobin relacionats amb aquest tema de cara. Senyor Rodríguez? No, contestaré jo, sisplau. N'hi ha diversos temes que ha tractat el senyor Comas, jo li vull donar resposta punt a punt. Aquest pla ve per un tema d'unes peticions d'apertures de locals, és el que hem volgut regular perquè no estava regulat. El tema dels conflictes veïnals, nosaltres no hem hagut de tenir en compte res en aquest sentit, perquè ja fa més d'un any que tenim en marxa una associació d'aquestes en aquest municipi i no s'ha generat cap tipus de reclamació, ni queixa, ni comentari de cap veí ni dels del costat. O sigui, no hem tingut cap problema d'aquest tipus. Per una altra banda, el tema dels extraradis no és així. No estem generant que la gent se'n vagi a l'extraradi a muntar clubs d'aquests. De fet, com bé deia, n'hi ha el circuit, que clar, tot al seu voltant, 150 metres quadrats, estem abastant molt. Aleshores, allà no es poden anar. Els polígons industrials tampoc, perquè no està regulat com a ús. Per tant, estem parlant de municipi, el que és nucli municipal. El tema que hauria d'anar acompanyat d'altres aspectes, fa molts anys que s'està treballant gràcies a la Diputació de Barcelona, xerrades que es fan a l'institut i que es fan amb els joves de tema de prevenció de drogues, i fins i tot ja fa, si no recordo malament, un parell d'anys que tenim aprovat el pla de drogues aquí a Montmeló i pel qual s'està fent un seguiment molt estricte. Estem tenint molt d'èxit amb totes aquestes xerrades a l'institut i de fet els informes que tenim al respecte és que el percentatge que tenim nosaltres de persones amb problemes d'aquest tipus, aquest municipi, està molt per sota de la mitja de la resta de Catalunya. Per tant, jo no és que m'agradi, perquè no, m'agradaria ser zero, però ho estem intentant fer paral·lelament, des de la part preventiva i després des de la part regulativa dels espais. Pensem que al final estem aprovant unes normes que quan qualsevol persona que tingui interès en generar o en crear un club de cannabis amb un meló i que hagi de sol·licitar una llicència d'activitat, doncs estem posant unes condicions perquè realment això, o sigui, els tècnics municipals fins ara no tenien aquest tipus de normativa. Avui en dia qualsevol llicència d'activitat ha de tenir, evidentment, diferents potes, com acostumen a dir els nostres tècnics municipals, i una d'aquestes és el local. Evidentment, el local és el que marca la llicència d'activitats i això és el que avui regulem, que aquest tipus d'activitats se situïn com a mínim a 150 metres de qualsevol dels punts que ha comentat doncs, la regidora. Això és el que estem comentant, i 150, i és veritat que l'idiosincràsia del nostre poble és diversa, molts altres pobles, està molt per sota de les distàncies que s'estan aprovant a altres municipis de 300 i 500 metres quadrats, quedem-nos amb això, i hem continuat treballant evidentment amb el pla de drogues, que jo crec que és una bona eina per mirar de reconduir situacions de risc que tenim. Passem al punt número 6, l'aprovació inicial del reglament de la prestació de menjador social dinar en companyia. Té la paraula la regidora de Serveis Socials, Carme Palacios. Carme. Bé, bona nit. Jo el que faré és explicar una mica els punts més importants que conformen aquest reglament. I el que sí que m'agradaria per començar és llegir el primer punt, que ens fa un recull del que és en essència aquest reglament. Diu: l'objecte d'aquest reglament és la regulació de la prestació de menjador social, entès com un servei d'atenció social de suport a totes aquelles persones grans que es trobin en una situació de dificultat econòmica, social, de salut i o familiar, a través d'una atenció integral prèvia valoració dels serveis socials bàsics. Un cop dit això, pel que fa al funcionament, dir-vos que es realitza de dilluns a divendres, els 365 dies de l'any, independentment de si són laborables o festius, proporcionant un àpat diari, en aquest cas dinar. Els principals objectius del servei és facilitar una alimentació equilibrada i saludable
a totes aquelles persones grans que estiguin en una situació econòmica en risc, o en aquest cas o social també, econòmica o social en risc. Oferir un espai de relació entre persones per tal d'evitar l'aïllament social o la solitud. Descarregar a totes aquestes persones grans de tasques de la vida quotidiana, com són el pensar que s'ha de comprar i l'elaboració dels àpats, i garantir un mínim, sobretot d'un àpat diari. Els beneficiaris d'aquest servei podran ser usuaris, les persones residents i empadronades al municipi, en aquest cas a Montmeló, majors de 60 anys, que siguin jubilats o pensionistes, sempre que siguin derivats aquest recurs per mitjà d'una proposta d'un tècnic de serveis socials. S'establiran criteris de priorització en el cas que sigui necessari per accedir al servei, com ara persones que necessitin un control alimentari per motius de salut, persones soles en risc d'aïllament social, manca o escàs suport familiar i una situació econòmica molt precària. L'aportació econòmica dels usuaris serà el preu públic que tenim prèviament establert a l'ordenança fiscal, i en aquest cas la resta de finançament doncs, serà assumida mitjançant una aportació municipal. I com tot el que deriva de serveis socials, evidentment el procediment a la prestació doncs, és per mitjà de tota la documentació que el reglament requereix. Hi ha tot un seguit d'obligacions i drets que crec que no cal extendre'ns, com és respectar els horaris, tota una sèrie de requisits. I en tot cas, ja a tall d'informació, doncs, explicar-vos que aquest servei s'inicia el 31 d'octubre del 2013 amb una capacitat per 15 usuaris. El setembre de 2014 es demana a la Generalitat l'ampliació, que passem de 15 a 30 places, i actualment, en el mes de febrer del 2015, demanem també la sol·licitud de 30 a 40 i se'ns concedeix, i actualment el servei l'estem prestant a 34 usuaris. El projecte contempla també la realització d'activitats lúdiques, com ara celebració de sants o d'aniversaris o qualsevol altra activitat que així consideren les persones que se n'ocupen. I sobretot dir-vos que els menús es realitzen de forma mensual i el presta la mateixa empresa concessionària que de Can d'Otres. Moltes gràcies, Carme. Bé, creiem que aquest és un projecte que cal recolzar, reforçar, inclús ampliar segons les necessitats del nostre poble, perquè no proporciona només un àpat controlat, sinó que a més és una oportunitat de relació amb més gent i un incentiu per sortir de casa i un mal de cap menys per a aquells que tenen algun impediment a l'hora d'anar a comprar el dinar o fer-se'l. Estem d'acord. Moltes gràcies. El nostre grup vota a favor d'aquesta aprovació inicial del reglament. Moltes gràcies. Jo crec que és un servei que té la satisfacció per part de tots i que el que hem de continuar és treballant per consolidar-lo i que realment ampliar-lo, si s'escau, per totes aquelles persones grans que amb mobilitat suficient puguin desplaçar-se. Això jo crec que és el primer estadi d'un projecte molt més ambiciós que ha de ser també atendre a persones que tenen l'impossibilitat de moure's de casa, i que evidentment doncs, crec que és el segon estadi d'aquest projecte del dinar en companyia, el dinar i sopar a casa, doncs crec que és el projecte que ha de tenir aquesta continuïtat i considerem des del govern que aquest és el camí que hem endegat amb el dinar en companyia, però que ha d'estendre's, sobretot reitero, a persones amb mobilitat molt reduïda, persones que no poden desplaçar-se des de casa seva fins al menjador social, persones que són ateses a casa per les nostres treballadores familiars i que creiem que realment doncs, requereixen d'una atenció que va una mica més enllà, i és aquesta garantia de que aquest dinar i sopar diari de qualitat que realment doncs, ha de tenir qualsevol persona, doncs aquestes persones també ho poden. Crec que és un segon estadi en el qual haurem de treballar i també és un repte que tenim en els serveis socials municipals durant aquest any 2016. El punt número 7 és una moció del grup municipal d'Iniciativa per Catalunya vs Esquerra Unida i Alternativa Entesa, una moció per a l'erradicació de tot tipus de violència masclista. Molt bé. Bona nit. La violència contra les dones és una de les més degradants violacions dels drets humans. No respecta fronteres, ni cultures ni nivells econòmics.
estar present en temps de conflicte i de pau, a la llar, a la feina, al carrer, a tot arreu. I és una injustícia manifesta que impedeix que la societat avanci pel camí de la igualtat. El 25 de novembre és el dia que celebra, es commemora el Dia Internacional No Celebra. Reclamem l'eliminació de tota violència contra les dones, però el 25 de novembre ha de ser cada dia. Tota la ciutadania i sobretot les administracions públiques tots els dies han de treballar per erradicar aquesta llacra. Quan vam fer el borrador d'aquesta moció, ens havíem assassinat a 48 dones. Quan el vam presentar eren 50 i avui he mirat les dades del Ministeri de l'Institut de la Dona i el 16 de desembre ja som 53, 6 dones aquí a Catalunya. Les administracions tenen l'obligatorietat de detectar, de prevenir i de sensibilitzar tota la població per erradicar aquesta llacra que ens afecta a la meitat de la població. I per tot això nosaltres proposem al ple l'adopció dels següents acords. Primer, que s'aprovi un pacte de govern municipal contra la violència de gènere que comporti la declaració de tolerància zero a la violència masclista al municipi i l'adopció de mesures integrals per erradicar la violència contra les dones en l'àmbit de les seves competències. Segon, que s'elabori un pla integral local contra la violència de gènere marcat dins dels pressupostos. Tercer, projectar tots els plans d'ocupació i formació que es realitzin des de l'Ajuntament en perspectiva de gènere per evitar la masculinització. Quart, que es realitzin campanyes permanents de conscienciació, sensibilització social que abordin especialment les emissions o publicitats sexistes, discriminatòria, vexatòria, estereotipada i les actuacions que públicament justifiquin, banalitzin o incitin a la violència de gènere, i posar especial atenció en la visibilització i erradicació dels micromasclismes. Cinquè, que s'utilitzen totes les comunicacions institucionals, tant escrites com orals, un llenguatge de gènere inclusiu, no sexista, i que s'eviti un ús del masculí com genèric, buscant formes que incloguin amb dos gèneres quan sigui possible o esmentant els dos quan no ho sigui. Sisè, dissenyar un pla d'acció específic per a la prevenció i erradicació de la violència de gènere en l'adolescència, amb els valors de coeducació, cooperació i respecte. Setè, exigir a la resta d'administració una implicació coordinada, aportant els mitjans necessaris i dotant econòmicament els pressupostos de la Llei Integral de la Violència de Gènere per garantir l'atenció jurídica, psicològica i social, en definitiva la professió efectiva de les dones, tal com s'indica la Llei de Mesures Integrals. I vuitè, reclamar al Govern de la Generalitat, quan el tinguem, i a l'Estat, quan el tinguem, de que els ajuntaments mantinguem les seves competències en la lluita contra la violència de gènere, dotant-los dels recursos econòmics a través d'un finançament local suficient i just, perquè és dins l'Ajuntament des d'on es pot erradicar això, perquè és on estem més a prop de les dones. Moltes gràcies. Paraules. Aquí a Catalunya hem tingut aquest 2015 més d'11.000 denúncies per violència masclista. A Espanya més de 30.000 només els últims 3 mesos i pensem que la violència no és la solució als problemes. El maltractament no ha de tenir cabuda a la nostra societat i s'ha de donar un pas ferm per recolzar les víctimes i combatre aquests casos. Per tant, votem a favor. Moltes gràcies. Jordi Rodríguez. Sí, aquest és un tema en el que sempre hem estat d'acord, sempre hem tingut unanimitat, per sort, i evidentment nosaltres donem suport en aquesta moció. Jo crec que anem fent passos i per exemple, fa un parell d'anys vam reforçar el servei d'atenció del punt dona i vam dotar-lo de més serveis, entre ells els grups de recolzament i de suport, que jo crec que han donat un bon resultat. I també s'han fet esforços a nivell de plantilla municipal i s'han incorporat dones a tasques que potser tradicionalment havien estat ocupades per homes. Però encara tenim feina, tenim molta feina. Un dels punts que assenyala la moció i que és veritat, que no per mala fe, sinó moltes vegades per inconsciència, és el llenguatge que fem servir quan comuniquem. I moltes vegades parlem d'usuaris, quan hauríem de dir persones usuàries. Sé que són matisos, però el llenguatge està fet de matisos i en aquest àmbit sí que és cert que tenim moltes coses a millorar tots plegats. I per tant, el nostre suport en aquesta moció i el compromís de continuar avançant. Molt bé, doncs donem per aprovada aquesta moció i aquí s'acaba el ple extraordinari.
si és ple extraordinari el dia d'avui, si hi ha alguna pregunta per part dels polítics, comentari. Sí, tenia una pregunta que pensava fer-la després, però ja aprofito. Hi ha una instància de fa aproximadament unes 3 setmanes que demana sobre mobilitat del carrer Anselm Clavé pel fet de que hi ha un trànsit excessiu arran del canvi de mobilitat en el centre del municipi. Llavors, a partir d'aquesta instància volíem preguntar si s'ha pensat en reestudiar el conjunt de la mobilitat municipal arran d'aquest canvi i dels possibles futurs canvis que hi seguiran havent en la part central del municipi, i si s'ha decidit estudiar-ho. La nostra proposta és que puguem fer d'una forma participada aquesta discussió de com modificar tota la mobilitat rodada del municipi, vistos aquests canvis que ens sembla que és important. No? Sí, sense cap inconvenient, al contrari, a disposició de parlar-ne sobre el tema, sap perfectament que tenim el pla de mobilitat aprovat en ple. El pla de mobilitat del nostre municipi preveu precisament la patronització d'aquests carrers que s'han produït. No obstant, és cert que hi ha una major intensitat en el carrer Jacint Verdaguer i en Cel Clavé. De totes maneres, en el carrer Cel Clavé, des del tram de Jacint Verdaguer fins al carrer Maragall, és on s'ha produït major índex de major intensitat de trànsit. No hem denotat tant, i haurem de fer un estudi, perquè no s'ha fet aquest estudi per part de Diputació, haurem de fer el comptatge de vehicles que passen per aquesta situació, per aquesta posició. Sí que entenem que el carrer Jacint Verdaguer i el Cel Clavé pateixen una pressió superior a la que patien, evidentment, per al tema del tancament de les obres, per al tema del tancament de la zona centre. El dia 7 de gener obrim el trànsit rodat el tram del carrer Pompeu Fabra, avinguda Pompeu Fabra, des del carrer Doctor Ferran fins al carrer Miquel Viada, i per tant en doble sentit, com estava ja previst, i continua la patronització, perdó, per vianants exclusivament, doncs el carrer de Vic i el carrer Timbaler del Bruc en el primer tram. Haurem de veure com tot això s'assumeix dintre del pla de mobilitat, haurem de veure com es recondueix tot això, i haurem de veure exactament quin és l'impacte, si realment és una percepció de la veïna o el veí que han fet l'escrit a l'Ajuntament, o si realment doncs, hi ha realment una realitat a darrere d'aquesta percepció que cal millorar-ne, doncs, reestudiant la mobilitat del municipi. Però reitero que estem cenyint-nos estrictament a el que el pla de mobilitat ja significava per aquest tema, però que oberts a estudiar-ho. Molt bé, doncs aquí acabem el ple d'avui. Deixi'm dir-li una cosa a tothom abans, estem en època nadalenca. Com és habitual, al marge de felicitar el Nadal a tothom i desitjar el bo i millor per l'any 2016, que tinguem tot un venturós any 2016, volia aprofitar la vinentesa per convidar-los a tots els presents a prendre una copa de cava al despatx d'alcaldia, on tenim preparats una mica de cava i torró, com fem habitualment any rere any, per brindar pel nou any i evidentment per les festes de Nadal. Queden vostès convidats a pujar al despatx d'alcaldia i gaudir-ne tota la resta. Gràcies a tots i molt bon any i molt bon Nadal.